Tornem a estar aquí, què tal? Benvinguts, benvingudes a Noir Cat, el racó on te ressenyo, repasso, critico a obres en català que tinguin a veure amb el gènere negre, ja siguin misteri, thriller, suspens, fins i tot terror, però que això, siguin en català i siguin de gènere negre. I ja pot ser un llibre, com una sèrie, com una pel·lícula, com és el cas d'avui. Avui us vinc a comentar la nova pel·lícula que s'ha estrenat de Punyals per l'esquena. Doncs sí, perquè s'ha estrenat Wake Up Dead Men, que és la tercera ja entrega d'aquesta franquícia creada per Rian Johnson. Ja sabeu que són whodunits, on hi ha un detectiu que és Benoit Blanc, que s'ha interpretat per Daniel Craig, que investiga sempre un crim. I aquesta tercera entrega s'acaba d'estrenar a Netflix. Les ressenyes, les crítiques que he vist fins ara la deixen molt positivament. Ja sabeu que jo respecto molt aquesta franquícia, crec que és entretinguda, està bé, no és de les meves preferides. Si ara mateix hi ha un combat entre Benoit Blanc, el detectiu de Daniel Craig i Rian Johnson, contra l'Hercule Poirot de Kenneth Branagh, de moment per mi està guanyant Kenneth Branagh, però tot i això no fa que aquestes pel·lícules de Rian Johnson siguin dolentes. És més, a mi em sembla fantàstic que les vagi fent perquè m'ho estic passant molt i molt bé, o sigui que gràcies Netflix per donar suport a aquest projecte. Sigui com sigui, la segona entrega de Punyals per l'esquena, que va ser Glass Onion, va dividir bastant a crítica i públic. Hi ha gent que li va agradar, però majoritàriament va ser com una mica de desbotiment. Que la primera havia agradat molt, que havia anat directe als cines, però la segona no havia acabat d'agradar. S'havia estrenat directament a Netflix i la gent no va respondre tan bé com esperàvem, però igualment va tenir el seu èxit i ha arribat aquesta ja tercera entrega, Wake Up Dead Men. Repartiment, és que hi ha tants noms que és complicat. El gran protagonista podríem dir que és Josh O'Connor, però tenim Glenn Close, Josh Brolin, Mila Kunis, Jeremy Renner, Kerry Washington, Andrew Scott i altres, com en Thomas Hayden Church. Ja veieu que potser és un dels repartiments més complets. Potser la primera sí que el supera per una mica, però aquest repartiment d'aquesta tercera entrega és realment espectacular. Què tenim aquí? Doncs bé, Benoit Blanc va investigar un cas, concretament que han matat a un pare, però no un pare, sinó un capellà d'una església de poble. Un capellà bastant complicat, perquè anem descobrint a mesura que avança la història. Un personatge amb molt de caràcter. I realment comença la pel·lícula amb un resum de tot el que ha passat fins que arriba aquest assassinat, aquesta mort, que ens ho explica tot el jove capellà que està, podríem dir, en pràctiques allà i que coneix la situació de tot plegat, dels seus feligresos més fidels i el caràcter d'aquest senyor una mica malcarat. A partir d'aquí, com ja sabeu, anem veient el que ha anat passant i nosaltres, seguint les passes d'en Benoit, hem d'anar descobrint qui és el culpable. He de dir que una de les coses que em crida més l'atenció a Rian Johnson és que, tot i que les tres pel·lícules que ha fet d'aquest gènere, totes són whodunit, totes te'ls planteja d'una manera diferent. Val? Per exemple, la primera entrega era un sabem qui és l'assassí de bon principi i hem de demostrar com aquest assassí és innocent. O sigui, hi ha un plantejament bastant disruptiu dins el gènere whodunit. En el segon teníem una mort que era bastant inesperada i a partir d'aquí fèiem un salt enrere per descobrir un dels personatges al seu passat, que també era una manera bastant original de tirar. I aquí el que fem és que se suposa que estem situats cap al final de la història i el protagonista ens escriu com ha arribat tots aquells personatges al punt on es troben. O sigui que ja veieu que, tot i ser sempre el mateix gènere i que potser és un gènere bastant trilat, podríem dir, funciona molt bé. També he de dir que aquí jo crec que els personatges són interessants, són atractius
i que és normal que els actors de prestigi vulguin participar en una pel·lícula com aquesta perquè tens autèntics caramelets. El que em sembla curiós és que a pesar de tenir 2 hores i mitja, em sembla que són de duració, hi ha personatges que trobo que tenen poc espai, que no acaben de gaudir del temps que mereixerien dins de la història. I un altre factor que m'ha semblat curiós és que Benoit Blanc, per mi, no sé si sóc jo, crec que ha canviat molt. De la primera a la segona entrega, jo crec que el personatge de Benoit Blanc s'ha tornat una mica més tonto, crec jo, i en aquest trobo que és un personatge molt més seriós que les anteriors entregues. Sí que manté algun dels seus tics, però jo crec que la interpretació ha canviat. I no sé si és que se l'ha fet més seu el personatge Daniel Craig o que li ha volgut donar un matís diferent a cada entrega. Però, per exemple, una cosa que se'ns va quedar gravat a tots, que era a la primera entrega com jugava amb la moneda, aquí ho ha perdut. No és un tret diferencial seu. El seu look de la primera i la segona aquí també l'ha perdut. O sigui, hi ha diverses coses que han canviat en aquesta tercera entrega. Però tot ho compensa quan veus les actuacions això de Josh Brolin, de Glenn Close. És que el paper de Glenn Close a mi m'ha explotat el cap. O sigui, aquesta senyora ja sabem que és molt bona, però és que aquí trobo que amb molt poc aconsegueix donar-li molt a un personatge bastant peculiar. També és cert que combina tocs d'humor d'una manera potser encara més hilarant. O sigui, la primera tenia tocs d'humor però eren socarrons, la segona eren artificials i en aquest trobo que són disruptius els tocs d'humor, cosa que em sembla també interessant per no fer-se repetitiva la història. Però si una cosa tothom ha destacat, i jo no puc ser menys, és que aquesta tercera entrega té un treball de fotografia excel·lent. Per això em cabreja bastant quan es diu que últimament les pel·lícules no tenen grans treballs de fotografia. No hi ha grans treballs de fotografia perquè potser no s'hi vol invertir el temps necessari o les ganes necessàries. Què passa? Que aquesta pel·lícula, tot i que té efectes digitals, n'estic segur, quasi tot està rodat amb jocs palpables, no són pantalles blaves ni verdes. Jo diria que quasi tot és real. Pot ser en decorat, en estudi i de més, però és palpable tot el que hi ha. I el treball de fotografia encaixa amb el que realment veus. El que passa és que moltes vegades les pel·lícules utilitzen això, pantalla blava, i il·luminen com creuen i després, un cop està tot composat, allò no quadra per enlloc. Però és que aquí veiem com el sol es pon darrere un núvol per indicar-te quin estat d'ànim tenen aquells personatges. O si surt el sol i l'il·lumina el cap vol dir que està tinguent una idea. O sigui, hi ha un treball molt treballat. No només això, constantment veureu que hi ha un treball molt ben pensat. Aquí el moviment de càmera del senyor Rian Johnson és molt més contingut, cosa que m'ha sorprès, però m'ha semblat també bastant interessant. O sigui que, en definitiva, crec que és una bona pel·lícula. Potser la resolució a mi no m'ha acabat de convèncer, perquè ho he vist massa obvi cap a on anava des de bon principi. Això depèn. Si coneixes moltes obres de Whodunit, doncs ho coneixeràs més o menys. El que també m'ha agradat molt, que la segona era... O sigui, la primera una novel·la tipus A, podríem dir, d'Agatha Christie, el de Punyals per l'esquena, era bastant semblant al prototipus bàsic. El segon em va recordar molt a Mort sota el sol, d'Agatha Christie, i aquest tercer és que et recorda, vulguis o no, Mort a la vicaria, però a més el personatge Benoit, que és fan de les novel·les de misteri i tot això, comença a parlar de les morts en cambres tancades i t'agafa novel·les que realment ho tracten i et diuen les regles que hi ha. Això m'ha semblat molt divertit, molt interessant i m'ho he passat molt bé amb aquest tall, ho he de dir, perquè es nota que realment el tio és fan. T'agradarà o no el que fa, però és fan d'aquest gènere i es nota, es transmet. O sigui que ja sabeu, per mi potser no és la millor, potser la primera trobo que és la millor, tot i que ja us dic, no sóc mega fan, però trobo que és la millor. La 2, fent una repassada de nou per veure-la, m'ha semblat bastant millor que el primer cop, i aquesta tercera m'agraden molt les actuacions, però trobo que potser la trama en si és la que m'ha deixat més
que ni em va ni em ve. La segona també em passava una mica, però aquesta tercera jo esperava que em cridés més i no m'ha acabat de cridar. Però bueno, que no passa res, eh? La pel·lícula és entretinguda, us agradarà. És tot. Recordeu, seguir-me, marcar like si us agrada el vídeo i deixar algun comentari, que no us costa res. Ens veiem en el proper vídeo.